Hola, sóc Sònia Bravo, la teva guia d'avui. Avui et porto la meditació, la calma. Una meditació on viatjaràs a un lloc on trobaràs la calma. Col·loca la teva postura més còmoda. Sentada o tombada. Si estàs tombada, deixa anar tot el pes a la terra i relaxa't. Els braços els col·locaràs als costats del teu cos, la teva mirada a l'entrecella. Tanques els ulls si encara no ho has fet. La llengua la col·locaràs darrere de les dents al paladar superior. I si estàs assentat, amb la base connecta amb la terra i amb el tronc amb l'eteri. Els braços els col·locaràs damunt dels genolls. Si vols, pots col·locar el mudra de la totalitat o el que tu vulguis. Esquena relaxada, espatlles relaxades. I a poc et vas concentrant en la teva respiració conscient. Inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. Inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. Observa com és la teva respiració en aquest moment, aquí i ara, en aquest moment present. Observa si hi ha alguna diferència a l'inhalar o a l'exhalar. La temperatura a l'entrar o al sortir. Si és igual de llarga la teva inhalació que la teva exhalació. Observa com és la teva respiració avui. Intenta aportar en cada inhalació l'oxigen al teu abdomen. Si necessites, pots posar la teva mà per sentir com passa l'aire, per on passa i fins a on arriba. Inhala i exhala, portant tot l'aire, omplint tot el teu cos d'oxigen, portant vida a les teves cèl·lules. Inhala, omplint-te de vida, i a l'exhalar, deixa anar tots els pensaments que no pertanyen en aquest moment present.
Aquesta respiració, a poc i lentament, t'ajuda a viatjar al teu món interior, on et portarà a un lloc meravellós, on sentiràs la calma, on sentiràs seguretat, sentiràs pau, fins i tot alegria. Amb la teva respiració veuràs que cada vegada estàs més relaxada i la teva ment també cada vegada està més en calma. La teva respiració cada vegada és més lenta i relaxada. Imagina un bonic paisatge, un lloc que ja coneixes o un lloc on t'agradaria anar. Pot ser un lloc de la infància, un viatge, un record. On hagis sentit pau, alegria, calma, seguretat. Un lloc on potser estiguis sol o potser estàs acompanyada. Pot ser una persona, pot ser un animal estimat. Un lloc on tu ets lliure de ser qui ets. Un lloc on pots respirar fondo, somriure, perquè tot està bé. Tot està al seu lloc. Inhala i exhala, lenta i relaxadament, sentint la temperatura d'aquest lloc on estàs. Sentint les olors. Fins i tot pots sentir-te a tu mateixa, tu mateix. Pots sentir el teu cos que està ple de salut i energia. Pots sentir el teu amor. Aquest amor que sents cap a tu i cap a la vida. Pots sentir com t'omples de gratitud, perquè entens que tot està bé, tal com és.
pots sentir que ets capaç d'afrontar qualsevol dificultat des d'aquest espai sagrat. Aquest espai que ets tu. Deixa que qualsevol emoció que estigui en el teu cos físic, energètic, pugui desaparèixer amb la teva respiració. Aquestes emocions que deixem atrapades per por, per culpa, deixa que marxin amb cada respiració. Aquí pots ser tu mateix, tu mateixa. Pots abraçar-te amb tot el teu amor que viu dins teu. Queda't en aquest lloc omplint-te d'aquest amor, gaudint d'aquest lloc segur, de calma, confiant en la vida. Confiant en la vida, en la que ja has viscut o de la que encara queda per descobrir. Sent gratitud per tot lo bo que tens per entregar. Omple't de tu, de lo meravellosa que ets.
Sempre pots tornar a aquest lloc segur, a passar un ratet amb tu. Tu ets suficient. Tu ets calma. Tu ets el teu refugi. Torna a la teva respiració conscient en aquest moment, inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. A poc a poc vas sentint el teu cos en aquest espai on et trobes. Inhalant i exhalant. A poc a poc vas movent el teu cos, els dits, les cames, el tronc. Pots estirar els teus braços per damunt del cap. Abans d'obrir els teus ulls, regala't un somriure, perquè t'ho mereixes. I quan sentis que estàs preparat o preparada, podràs obrir-los. Gràcies. Namasté.